insistir més del compte, perquè segurament molts de vosaltres ja éreu a la plaça Major fa un moment, però és just que els hi agraïm la col·locació d'aquest comptador en un lloc tan emblemàtic com és el balcó de l'Ajuntament. Abans de donar pas a la persona que en realitat heu vingut a escoltar, us voldria fer una pregunta. Si sou fidels a la Nova Targa, espero que avui encara no l'hagueu comprada, perquè si no ja haureu llegit el que us vull comentar ara. L'article d'aquesta setmana porta per títol justament aquesta pregunta. I si la pregunta del referèndum fos diferent? Ja fa uns quants dies que el president Puigdemont la va anunciar. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? De fet, però, la pregunta podria ser molt més senzilla. Una pregunta de 3 paraules. Vol viure millor? Perquè la qüestió és aquesta. La vida serà molt diferent si Catalunya segueix com fins ara o si es converteix en un estat independent. No cal molta imaginació per saber què passarà si no canviem d'estat. O anem a millor amb l'estat propi o anem directament a pitjor. El que està clar és que igual no ens hi quedarem. O veiem com es materialitzen totes les amenaces del govern espanyol cap als catalans o anem vers un estat propi que ens permeti progressar tant com a societat com individualment. Com us sembla que podem millorar en la situació actual? Algú creu que renunciant a la independència es reduirà el dèficit fiscal català? Que es deixaran de pagar peatges a les autopistes? Que es construirà un corredor mediterrani que passi pel litoral mediterrani? Que tindrem més beques per als nostres estudiants? Esteu segurs que es podran seguir pagant les pensions com fins ara, quan els números canten i a finals d'aquest 2017 a la famosa guardiola de les pensions només hi quedaran teranyines? Creieu que dins l'actual estat podrem tenir més metges i infermeres, més mestres, més bombers, més Mossos, més treballadors públics, millors serveis, més qualitat de vida, en definitiva? No, això no s'ho creu ningú. Tot això només ho podem fer quan disposem del nostre propi estat, perquè és disposant del nostre estat que podrem disposar lliurement dels nostres recursos. I més recursos significa millor vida. De recursos en generem suficients, com per poder afirmar sense dubtes que en un estat independent podrem viure millor. És així de simple. Sense un estat a la contra, tot serà més senzill, més fàcil. Sense dèficit fiscal hi haurà prou diners per garantir que es podrà seguir pagant les pensions, cosa que, com he dit fa un moment, l'actual sistema espanyol no podrà fer perquè entrarà en fallida en menys d'un any. I de diners encara ens en quedarà per millorar la sanitat, l'ensenyament, les infraestructures. Tot això vosaltres ja ho sabeu. Abans de la crisi s'havia planificat, aquí a Tàrrega, la construcció d'un parc social i sanitari conjuntament amb un hospital lleuger. Si no vaig errat, i si m'equivoco ja em disculpareu, la inversió prevista necessària era d'uns 25 milions d'euros, que Déu-n'hi-do. Ara imagineu-vos fins a on podrien arribar els 16.000 milions d'euros anuals que deixarem de veure com se'n van sense que tornin. Quants centres així es podrien construir al cap d'un any? Fent la divisió, més de 600. Hi ha moltes coses a millorar i és evident que no fa falta construir 600 centres sanitaris nous a Catalunya. L'exemple només tenia la intenció de posar en perspectiva la magnitud de les xifres de les que estem parlant. Al capdavall, la independència per si mateixa no tindria més valor si no servís per assolir un objectiu superior. Per tant, l'1 d'octubre no es tracta de votar independència sí o no. Del que es tracta és de triar de si volem viure millor o pitjor que fins ara. O per votar no, també, pel motiu que sigui. Perquè l'1 d'octubre servirà això, per comptar els sí i els no. Però com que encara no hi hem arribat a l'1 d'octubre, ara la batalla és una altra. I en aquesta batalla nosaltres només hi sabem veure dos bàndols. Un, el dels demòcrates, que inclou
tant els que són independentistes com els que no ho són, sense distincions, però que miren de donar la veu al poble a través del referèndum. De l'altre bàndol no cal dir-ne gran cosa. Tenim l'esperança que a partir del 4 de juliol aquells que reclamen tantes garanties en tinguin prou amb les que oferirà el govern de la Generalitat. Seguir demanant-ne d'altres només servirà per fer el joc als que, en definitiva, no el volen, el referèndum. D'aquesta manera de fer se'n pot dir de moltes maneres. Anar i guardar la roba, que dia passa any empeny, anar fent la viu-viu o fer el puta, per no recordar els mítics personatges de Polònia que abans vivien a casa de Convergència i Unió i ara sembla que les hagin rellogades als comuns a casa seva. Si dir això d'aquesta manera cou algú, me'n disculpo, però de vegades cal algun exabrupte per veure si provoca un sacseig que dugui a reaccionar. Vaig acabant. Recordeu que el passat febrer vam celebrar el 5è aniversari de la presentació de Targa per la Independència amb un acte on estava prevista l'assistència dels presidents de les 3 entitats sobiranistes que han encapçalat el procés d'aquests darrers anys, l'Assemblea, Òmnium i AMI. Vam poder gaudir dels discursos de la Neus Lloberes i del Jordi Cuixart, però, malauradament, aquell dia el nostre president no es va trobar bé i no va poder ser-hi. No podem avui repetir tot el que vam fer aquell dia, perquè si no ens allargaríem massa, però sí que hem pensat que valia la pena aprofitar l'ocasió per tornar a passar el vídeo que vam estrenar aquell cop, amb el resum dels nostres 5 anys d'activitat. Espero que, veient aquest vídeo resum, us vinguin bons records de les moltes coses que hem anat fent i en les que de ben segur heu participat en més d'una ocasió. Gràcies i endavant amb el vídeo. Marc, quan puguis. Gràcies.
sí, ja és el torn del nostre president. Abans, però, dir-vos que després de la seva intervenció està previst un breu torn d'intervencions per dirigir-li les preguntes que considereu convenients, demanant-vos, com sempre, el màxim de concisió possible. La intenció és no allargar-nos gaire més enllà de les 10, ja que demà molts de nosaltres hem d'anar a treballar i n'hi ha, com ara el Jordi, que encara hauran de fer una bona tirada amb cotxe fins a arribar a casa. O sigui que procurarem ser una mica puntuals per acabar. Per començar no ho hem pogut ser, però bé. No crec que necessiti massa presentació, però us faré una breu pinzellada de la biografia personal del president de l'ANC. Jordi Sànchez i Picanyol va néixer a la ciutat de Barcelona l'1 d'octubre del 1964. Sí, nois, l'1 d'octubre. Li estem muntant una festa d'aniversari que segur que no se l'espera. Segur que no te l'havia fet ningú encara, la broma. Per formació és llicenciat i màster en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona. Professionalment ha estat, entre altres llocs, professor associat a la Universitat de Barcelona, conseller de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, quan encara era de ràdio i televisió, director de la Fundació Jaume Bofill, on va succeir l'expresident d'Òmnium, Jordi Porta, o també adjunt al síndic de Greuges, Rafael Ribó. I en el camp de l'activisme polític i social hi ha dos grans noms a destacar: la Crida i l'Assemblea. De la Crida a la Solidaritat en va ser dirigent i portaveu des del 1983, que fent números tenia 19 anys, i fins a la seva dissolució, el 1993. I des de fa poc més de 2 anys, el maig de 2015, és el president de la nostra Assemblea Nacional Catalana. Amb vosaltres, Jordi Sànchez. Molt bé, molt bona tarda. Ja veig que aquí no hi ha secrets possibles. Això del 1 d'octubre, dia del meu aniversari, ho intentava passar discretament, però ja veig que no ho hem aconseguit. Escolteu, molt content d'estar aquest vespre aquí a Tàrrega. De fet, us he de dir que en aquests 2 anys i escaig que formo part de l'equip del secretariat en les funcions de president, l'únic acte compromès al qual no vaig poder assistir va ser el que es va celebrar aquell dissabte aquí a Tàrrega. Vaig caure fulminat i vaig haver de deixar una roda de premsa que fèiem a Barcelona, un acte que es feia a Manresa constituint el grup de l'AMI, des de l'AMI s'impulsava l'Assemblea de Càrrecs Electes en el Bages i després, més tard, aquest acte aquí a la tarda a Tàrrega. Per tant, us en devia una, havia de tornar, o havia de venir, perquè no havia pogut assistir aquell dia i amb molt de gust, quan em varen trucar i em vareu convidar, he pogut venir. Veient aquest vídeo, crec que hi ha una idea, una imatge que és un fil conductor molt clar de tot el que hem fet, que és la coherència. Si ara tornem enrere i recuperem algunes d'aquestes imatges del 2012, i si em permeteu, abans del 2012, perquè l'Assemblea som la gent que va fer possible les consultes arreu del país. Nosaltres som directament els qui recollim aquell treball que va recórrer el 2009 i el 2010 bona part de la geografia del país, amb la idea del dret a decidir, de les consultes, que van mobilitzar centenars de milers de persones, a milions de persones, i que va ser d'alguna manera una part molt significativa de l'origen de tot el que posteriorment ha anat succeint. Des d'aleshores fins ara, tot el que hem anat fent, no l'Assemblea, sinó el país, crec que ha tingut un relat d'una coherència espectacular. Vam començar amb una idea molt simple que ningú podia imaginar que arribaria fins on hem arribat, que era volem decidir i ho volem fer amb una urna.
aquest és el fil que ens ha portat des del 2009, quan la gent d'Arenys va començar amb les consultes, i ens permetrà arribar fins l'1 d'octubre amb el referèndum, aquest cop convocat pel govern del país, sota la legalitat del Parlament de Catalunya, amb el compromís de la majoria de càrrecs electes al país i amb la complicitat d'una immensa majoria de la ciutadania. De la gent del sí, d'una manera claríssima, però, com molt bé apuntaves, també d'una part de la gent del no. I aquest és el relat que crec que hem de saber aixecar, alçar amb dignitat aquests 93 dies que ens falten fins a l'1 d'octubre. Nosaltres tenim a tocar una oportunitat de la llibertat del país construïda amb un compromís amb la democràcia, amb uns valors que respecten la diversitat d'opinions, que recullen una tradició que Europa, amb tots els seus problemes, però ha aconseguit exportar a bona part del món en els darrers 150 anys i que, sense ser la solució a tots els problemes, sí que és l'instrument polític menys dolent que la condició humana ha tingut capacitat de dotar-se, la democràcia. Que un país com el nostre pugui tenir l'oportunitat de recuperar una llibertat, d'iniciar un nou trajecte en la seva història, d'oferir unes oportunitats a la seva gent, de construir un estat sobirà a través de la democràcia, crec que és motiu d'orgull com a país i com a societat. I crec que també hem de saber alçar aquesta bandera de la democràcia davant d'un estat que, malgrat definir-se en la seva Constitució com un estat democràtic, social i de dret, de democràtic sembla que en té molt poc, perquè definir-se com a democràtic i no acceptar que les urnes puguin ser un instrument per solventar un conflicte, com tothom sap que existeix, tan important com és l'encaix de Catalunya amb el món, és molt difícil de justificar. Però també ho és parlar d'un estat de dret quan observem diàriament decisions i actuacions d'aquest estat que utilitza les estructures pròpies d'un estat democràtic i de dret per aniquilar el seu adversari polític o els seus enemics, com ens identifiquen, que no som res més que tots nosaltres. Ahir al vespre a Barcelona es presentava un documental que espero que tinguem l'oportunitat també de portar-lo aquí a Tàrrega, un documental que d'una manera esfereïdora explica les clavegueres de l'Estat. No les clavegueres de l'Estat de fa 40 anys, no el terrorisme d'Estat amb els GAL de fa 25 anys, no les clavegueres a una Rússia o a un altre país amb mancances democràtiques, no, les clavegueres a l'Espanya d'aquests últims anys. I hem de ser molt conscients que aquest és probablement, en aquestes alçades de la història, l'argument més clar per passar pàgina del nostre encaix a Espanya. Espanya no té recorregut democràtic possible si no té capacitat de solventar democràticament els conflictes polítics i socials que el caracteritzen. I l'estat espanyol va tancar en fals la transició política després del dictador perquè bàsicament va tancar en fals el debat sobre la seva plurinacionalitat. Segur que hi ha altres elements que tampoc va saber tancar prou bé, però de tots els aspectes històrics que han condicionat la història d'Espanya, l'element clau que l'any 77, 78 i 79 va quedar pendent de solució, va quedar posposat per no se sabia quan en aquells moments,
era el de la distribució del poder polític, el del reconeixement de la plurinacionalitat. Doncs bé, ara, uns quants anys després de la transició, ha arribat el moment que Espanya no podrà defugir d'abordar un dels temes permanents que, com a mínim, des de fa 140 anys, políticament, se li han plantejat des de Catalunya com una necessitat de solució. Espanya ha tingut moltes oportunitats de resoldre la plurinacionalitat, moltes oportunitats malbaratades, no només en època dictatorial, sinó també en època democràtica, per construir un estat plural, un estat que no fos la imposició de Castella contra la resta de pobles que varen néixer en la construcció per la guerra i per les armes d'aquell estat. I nosaltres ara, per primera vegada, tenim l'oportunitat de marcar la pauta de com ha de ser el futur. Probablement a l'any 77, 78, 79 o en altres moments de la història, Catalunya ja va tenir alguna oportunitat. I potser no vam tenir l'encert, o potser no vam ser prou forts. Però ara nosaltres hem de tenir la tranquil·litat de saber que el que succeeixi l'1 d'octubre bàsicament serà el resultat d'allò que cadascú de nosaltres fem o deixem de fer. Per tant, hem de ser molt conscients que només nosaltres, la gent d'aquest país, decidirà quin és el futur per a aquest país. Quan fa una estona estàvem donant pas al comptador, per cert, 10 dies més tard que el vam donar el 9-N, per tant tenim menys temps, haurem de treballar més intensament, 93 dies. En la presentació feia referència al 1-1 i a la cançó del Club Super 3, No tinc por. Si nosaltres ens mantenim ferms en la voluntat d'exercitar el nostre dret a votar el dia 1 d'octubre, l'estat espanyol no tindrà marge per evitar la nostra determinació. I això no havia passat mai en la història de Catalunya. En altres moments de la història, i alguns probablement ho recordareu molt millor que jo, sabíem que, malgrat la raó era la mateixa que avui tenim, l'Estat tenia uns instruments que nosaltres no disposàvem. I l'Estat els va utilitzar, la violència. En aquests moments crec que nosaltres hem de saber, i ho hem de saber aprofitar, que l'Estat no disposa dels instruments que en altres moments de la història li va permetre esclafar-nos com a país i imposar la seva força. L'estat espanyol avui té uns límits, malgrat el que us he parlat de les clavegueres, però té uns límits molt i perfectament limitats pel que fa a com pot reaccionar davant la voluntat majoritària d'un país. I això nosaltres ho hem de saber explicar i no hem de tenir por. I si ho fem, i ho fem de manera convençuda, el dia 1 d'octubre veureu com aquest estat que amenaça sistemàticament i que intenta singularitzar les responsabilitats i inhabilitar els dirigents polítics i atemorir en els servidors públics i segur intentarà segrestar urnes, si malgrat tot això que fa aquest estat nosaltres ens mantenim ferms i el dia 1 d'octubre sortim a anar a votar en els col·legis electorals amb el compromís del govern i del Parlament i dels ajuntaments, nosaltres, els ciutadans, davant trobarem col·legis electorals, trobarem urnes i trobarem paperetes. I el món ens estarà mirant. I el món ens estarà observant. I és probable que una part del món
digui jo no vull la independència de Catalunya. És probable. Jo no he dit mai que tinguem aliats internacionals, ni a Europa ni fora d'Europa, per construir la independència. Però sí que dic amb total convenciment que el món que ens estarà observant no podrà quedar indiferent davant un poble que es mobilitza davant de les urnes amb un govern legítim i legal, com és el de Catalunya, no ho oblidem, legítim i legal, que ens ha convocat per anar a votar, amb un Parlament, el català, que ha aprovat una llei, o aprovarà una llei, que empara la convocatòria del referèndum i amb un resultat, que l'haurem de treballar però que el podem tenir còmodament, favorable a la independència. Perquè el món, i Europa en particular, no pot ignorar la democràcia. I nosaltres l'1 d'octubre estem jugant una partida central a casa nostra. La independència la guanyarem o la perdrem aquí. Però l'1 d'octubre també estem posant davant del seu mirall, no només en aquesta Espanya, sinó també en aquesta Europa. I Europa sap que una part de la seva credibilitat, de la seva tradició democràtica, es jugarà a Catalunya el proper 1 d'octubre. I aquesta és una carta que nosaltres hem de tenir molt clara, juga al nostre favor. Espanya ha volgut fer creure que el que aquí plantejàvem ni interessava ni tenia recorregut fora del nostre país. Fals. Aquesta mentida, com tantes altres que l'Estat ha vingut construint aquests últims temps, es va demostrant precisament això, que és una falsedat, que és una mentida. Aquests dies vam llegir l'editorial probablement del rotatiu del diari encara més influent del món, amb un missatge molt clar. Els catalans han de poder votar. Però és que aquesta mateixa setmana, en la revista especialitzada, cert, però la revista més important i més influent dels serveis d'intel·ligències i militars del món, dedicaven un reportatge de 8 pàgines al referèndum de Catalunya. El diari més influent, o la revista més influent, com és El Político, als Estats Units i ara a Europa, fa 3 setmanes dedicava a Catalunya tota una portada amb una imatge espectacular. Catalunya, que vol ser un nou estat d'Europa, és un exemple de cohesió i d'integració i de democràcia. Aquestes són les nostres cartes i les podem jugar i les hem de jugar a fons. Per això la gent de l'Assemblea crec que podem estar molt contents, no només de la feina que s'ha fet aquests 5 anys i els antecedents més immediats amb les consultes, sinó també amb l'atreviment que vam tenir fa poc més d'un any de proposar el referèndum com el desllorigador de tot aquest procés. I no ho dic per posar mèrits a l'Assemblea, perquè l'Assemblea no és res més que la voluntat de la gent. Ho dic perquè vam aconseguir tots plegats, en un moment que no era fàcil, en un moment que estàvem atrapats en dinàmiques internes de la majoria sobiranista al Parlament de Catalunya, on la governança i la governabilitat no era fàcil, on el desànim ens atrapava a cada moment, on havíem passat moments molt difícils després del 27 de setembre, però aconseguíem reconduir el relat cap a la llibertat, posant al centre de la diana amb la democràcia. I avui ho tenim. I per tant, crec que només podem estar satisfets com a homes i dones que hem contribuït de manera molt activa a arribar fins on som. És probable que molts de vosaltres tingueu dubtes. I si em permeteu, els qui no en tingueu, desconfieu de vosaltres mateixos. Clar que hi ha dubtes i hi ha incerteses al voltant de l'1 d'octubre. Molts. Alguns d'aquests dubtes, els que depenen de l'organització de com s'ha de fer el referèndum, segur que a partir del 4 de juliol, en l'acte que es farà a Barcelona, pel govern del país, s'explicaran. Però segur que encara en quedaran d'altres que no tenen a veure amb les garanties del referèndum, sinó que tenen a veure amb què farem el 2 d'octubre i com hi arribarem i després com ho construirem. I aquestes incerteses són normals. El que no és normal
és que la gent pensi que això està fet. Tenim tot el dret a pensar, a qüestionar i a dubtar. Però també us dic amb la mateixa claredat que aquestes incerteses són molt menors que les certeses de continuar dintre d'Espanya. Les incerteses que ens ofereix el procés posterior a l'1 d'octubre ens obren camins d'esperança i ens obren portes a un futur diferent amb uns fonaments molt sòlids sobre una base democràtica. La certesa de continuar a l'Estat, formant part d'aquest Estat que no només no ajuda ni ens reconeix, sinó que directament ens criminalitza i ens castiga amb menys inversions, amb manques de reconeixement de la nostra identitat, amb humiliacions constants i permanents a les institucions del país. No faré ara tot el reguitzell. Bàsicament, un estat despreocupat per la gent que viu a Catalunya, sigui independentista o no ho sigui. Aquestes certeses són molt pitjor que les possibles incerteses que aquest país tindrà a partir de l'1 d'octubre. Però és veritat que les incerteses ens neguitegen. I és veritat que tots nosaltres, en general, vivim i convivim malament amb les incerteses. Però crec que hem de fer un esforç per entendre que aquestes incerteses, les del futur polític del nostre país, no són pitjors que les incerteses que cada dia ens acompanyen, des que ens llevem fins que anem a dormir, però com que són quotidianes, ja no ens preocupem per elles. Hem de gestionar la incertesa com una característica en la construcció del nou país. No tenim un manual de com hem de fer una nova república, no existeix. L'hem anat a buscar, no l'hem trobat a cap llibreria. No existeix el manual amb les 24 instruccions per ser una república catalana independent. Però també us dic, l'estat espanyol no té cap manual per impedir que Catalunya sigui una nova república a partir de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Per tant, tenim una incertesa de com construirem aquest país a partir del 2 d'octubre, però l'estat espanyol també té una incertesa, i més gran que la nostra, de com pot frenar la voluntat democràtica de tots nosaltres. I per tant, crec que en aquest moment és on toca posar en valor, i crec que ho he dit a la plaça davant de l'Ajuntament, posar en valor un concepte bàsic que ens ha permès arribar fins aquí. A l'inici d'aquesta intervenció parlava de la coherència i ara vull acabar parlant de la confiança. La confiança és l'element que ens ha permès arribar fins on som. Hem confiat en nosaltres mateixos, en coses inversemblants. Hem fet coses inimaginables i hem obtingut els resultats que volíem perquè hem tingut confiança en el camí que estàvem construint entre tots. Un camí de baix cap a dalt, un camí fet de l'aportació de moltíssima gent. Un camí que no té res a veure amb el que des de Madrid es vol fer creure, que és la manipulació d'una televisió pública, la mania d'un partit polític o la megalomania d'un o dos dirigents polítics. Nosaltres sabem, afortunadament, que darrere d'aquests anys el que hi ha és una voluntat majoritària d'un país. I existeix, i és molt sòlida. Confiem en nosaltres mateixos una vegada més. Abandonem definitivament aquest esperit, ho dic sovint, per tant alguns potser ja m'ho heu sentit dir o en algun vídeo ho heu trobat, aquest esperit que ens caracteritza en els culers. Anem guanyant 4-0, en el minut 83 ens piten una falta en contra a mig camp i comencem a patir.
Tenim aquest risc, sí? Forma part de la nostra cultura política, del nostre ADN. Si les coses poden anar malament, per què hem de pensar que aniran bé? Doncs jo us demano que confiem en nosaltres mateixos. Algú amb un dit de front d'aquesta sala podia imaginar-se que es faria una cadena humana, la via catalana, creuant tot el país, donant un exemple davant del món com el que varen donar? Algú d'aquest país es podia imaginar que el 9 de novembre serien més de 2.300.000 els homes i les dones que sortiríem desafiant un estat amenaçador, tan amenaçador com ara, ja no ens en recordem, però us convido a que recupereu diaris i vídeos de la primera setmana de novembre del 2014. S'acabava el món, semblava que els tancs haurien d'entrar a cada poble i a cada ciutat del país davant d'un desafiament que era unes urnes no amb un referèndum, sinó amb una consulta que ni tan sols es volia vinculant. I aquest país, el dia 9 de novembre, va demostrar que no tenia por. I vam sortir a votar i vam fer cua amb uns col·legis electorals, amb unes urnes, sí, de cartró. I què? Amb unes urnes. Com les que tindrem el proper 1 d'octubre. No sé si seran de cartró, o de plàstic, o de altra qualitat. No ho sé. M'és absolutament indiferent. I si algú té dubtes, que entri a internet i que miri amb quines urnes vota el món. I vota amb tota mena d'urnes. Als Estats Units voten amb caixes de fusta. A Anglaterra trobareu urnes de color negre, opaques. A Austràlia trobarem urnes de plàstic. A Catalunya hem tingut una determinada tradició. L'important no és, en aquests moments, el contenidor, és el contingut, i el contingut és la democràcia. Podem confiar en nosaltres mateixos? Sí. Hem de confiar? Sí. És l'únic element, l'única característica que no ens podem permetre el luxe de perdre. El dia que nosaltres, individualment, perdem la confiança en nosaltres mateixos, aquell dia l'Estat haurà guanyat. I si l'Estat guanya, en aquesta partida, l'Estat intentarà passar per sobre nostra com una trituradora. Perquè sap perfectament que aquesta partida la pot perdre. I sap que si la guanya serà en l'últim minut i per error de l'equip contrari, que som nosaltres. I per tant, l'Estat, que és intel·ligent, no permetrà que hi pugui haver una segona partida d'aquí uns anys. Nosaltres tenim la clau de canviar el rumb de la història d'aquest país. Per la nostra gent, per la gent que ve en el futur. Però també en record de la gent que ja no hi és. Tenim el que mai hem tingut, i acabo. Tenim un país sencer, amb la seva societat, que som nosaltres, i amb els seus representants, en el govern local i en el govern nacional, compromesos, alineats per guanyar totes les incerteses, per guanyar-les democràticament i per construir un nou país. És ara o probablement mai. I és aquest, jo crec, el missatge del qual hem de sortir. No en la desesperança de l'ara o mai que algunes vegades ens ha caracteritzat, sinó en l'esperança de que ara ho podem fer, que ara depèn de nosaltres, de ningú més, i que com hem fet en altres moments, si hi som, aquesta partida la guanyarem. Ànims a seguir pencant, a suar molta democràcia. Aquest estiu serà la frase que direm i que ens sentirem repetir, suarem molta democràcia. L'11 de setembre hi haurem de ser-hi. No sabem exactament en quines condicions l'Estat ens obligarà a ser-hi. Nosaltres, des de l'Assemblea i des d'Òmnium, treballarem perquè la Diada sigui novament la gran mobilització
aquest cop novament a Barcelona, perquè el món torni a veure i ningú dubti de que la majoria del nostre país està al costat del referèndum, però com hem dit en altres moments, que ningú dubti que si l'Estat decideix atacar, inhabilitar, suprimir les nostres institucions, nosaltres, la gent, el poble, hi serem per defensar les nostres institucions, perquè defensant el govern i defensant el Parlament estarem defensant també la nostra dignitat com a país, però també com a ciutadans. Per tant, al carrer, si cal, hi serem quan calgui, on calgui i fins que calgui. El treball de construcció del nou país el farem amb les institucions, però també amb el compromís de tots i cadascun de nosaltres. Per tant, Tàrrega ha de continuar aportant aquest treball, aquesta il·lusió, ha de continuar amb el compromís que hem vist en aquest vídeo d'aquests 5 anys i en tantes altres coses que no hi caben en un vídeo de 7 minuts, però que tots i cadascun de vosaltres sabeu perfectament que han succeït i que si avui tenim un referèndum a tocar és perquè hem cregut que la llibertat era possible. Ho és i la guanyarem. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. La veritat és que sempre és agradable sentir-te parlar. El que he dit abans de començar, d'acord? Ara obrirem un torn de preguntes per qui baixi a un micro i nosaltres en tenim un altre, des d'aquí dalt anirem contestant. La primera sempre és la que costa més. Jo no sé si hi ha tantes mans aixecades que no les sé veure. Qui arranca? Vinga. Algú s'anima? Ve un braç aixecat allà? No? No... Sí, amb el llum... Allà, sí, ara el veig. Vinga.
indubtable, que primerament ara aquests dies fa aquests 25 anys de l'Operació Garzón, on tots la vàrem viure molt de prop i on va ser novament una moneda de canvi de l'Estat, aparentment per garantir, deien, una seguretat, però clarament orientada a castigar a un independentisme que en aquells moments històricament no era majoritari i que era objecte de persecució amb l'excusa de l'utilització de la violència com a element de lluita política. Per tant, esmena acceptada i la incorporaré de manera explícita, espero no oblidar-me'n, en les properes intervencions. Dit això, m'interessa molt la primera part de la teva reflexió perquè tens raó, és a dir, que tinguem el convenciment de que la majoria està pel sí no vol dir que el sí sigui d'entrada i amb certesa el cavall guanyador. I per tant, en democràcia, jo crec que això tothom ho pot entendre, en democràcia la incertesa és, torno avui amb l'incertesa, la incertesa en democràcia és l'eina o la característica que millor la defineix. Fins que les urnes no s'obren i el recompte de vots no es fa, el resultat és incert. I quan els resultats són certs abans de les urnes, vol dir que la democràcia en algun costat falla de manera severa. Per tant, el dia 1 d'octubre caldrà treballar i molt per guanyar el sí. Perquè el dia 1 d'octubre és probable que una part del no decideixi no participar per deslegitimar el referèndum. I si voleu d'això en podem parlar també. Però no podem confiar en aquesta hipòtesi, perquè si la intel·ligència política funciona i s'entén perfectament el compromís del govern i del Parlament de que aquest serà un referèndum vinculant, la gent contrària a la independència només pot evitar que surti l'opció que no vol anant a votar i mobilitzant-se. I per tant, no pensem que l'1 d'octubre serà com el 9-N, on el no es va quedar a casa. El 9-N, ho hem dit abans, no era un referèndum, no era vinculant, era un procés de mobilització que havia de ser una consulta i va acabar sent un procés participatiu. Però cap de les persones que vàrem anar a votar el 9 de novembre, quan fèiem cua, pensàvem que el dia següent Catalunya seria independent, perquè ningú s'hi va comprometre. Perquè el resultat del 9-N no obria una porta a una declaració d'independència. Perquè el resultat del 9-N ningú va dir que seria vinculant. Per tant, els contraris a la independència no es van sentir interpel·lats a participar al 9-N perquè van dir és una festa, bàsicament, dels independentistes. Molt bé. Ara, això ha canviat significativament. I ara sabem que hi ha un compromís d'una majoria del Parlament, legítimament i legalment escollida, i d'un govern escollit pel Parlament, que ha dit que el referèndum tindrà resultats vinculants. Per tant, la gent partidària del no ha de saber, i si no ho sap, els hi hem d'explicar, que l'única manera legítima de combatre la independència és votant que no. Perquè si no voten que no, si es queden a casa, no podran moralment apel·lar a l'abstenció per desacreditar el sí. Perquè en cap referèndum fet a Espanya des de l'any 77, en cap, repeteixo, en cap, s'ha fixat un mínim de participació per condicionar el resultat d'aquell referèndum. Ni en la Constitució, ni en el referèndum de l'OTAN, ni en el referèndum de la Constitució Europea, ni en el referèndum dels Estatuts d'Autonomia. En cap referèndum. Amb la legalitat espanyola, insisteixo. Per tant, sense canviar cap marc normatiu, sinó aplicant directament la legalitat espanyola, la tradició política a Espanya, i també a Catalunya,
és que els referèndums mai han tingut un mínim de participació. L'1 d'octubre tampoc. Per tant, qui no vulgui la independència, legítimament, que l'1 d'octubre voti. I si això és així, els que la volem, espavilem, perquè no hi hauria cosa més dramàtica que anar a un referèndum, haver guanyat el referèndum com a fet democràtic i perdre el resultat del referèndum. Per tant, sabem el que hem de fer, que és treballar molt per consolidar aquesta majoria del sí. Una qüestió. Aquests dies s'està parlant, sobretot, de la dificultat que hi ha respecte al vot exterior. Em podríeu aclarir alguna cosa més? Perquè tinc família afectada amb això i amb moltes ganes de votar. Mira, Gràcies. El vot exterior jo crec que és una de les qüestions que, en la meva opinió, no s'ha acabat de resoldre bé aquests últims anys des del govern de la Generalitat. I per tant, ja sé que això a algú no agrada i que quan et critiquen sempre fa mal i que totes les crítiques, també aquesta, tenen un punt d'injustes. Per tant, tot això ho accepto. Ara, dit això, probablement no s'han fet les coses prou ben fetes. És veritat que el vot exterior té moltes dificultats, moltes, perquè la comunitat catalana que viu a l'exterior és, a efectes pràctics per l'administració de la Generalitat de Catalunya, desconeguda. Perquè no saben, parlem-ho com si fóssim nosaltres, no sabem qui són els catalans que viuen fora, on viuen i des de quan hi viuen. Perquè l'únic registre de catalans a l'exterior que existeix el controla l'Estat, el govern central, directament al Ministeri. És el registre que es va crear farà uns 5 anys per canalitzar el vot dels que es diuen els espanyols residents a l'exterior. Aquest canvi de sistema electoral, que també ho he de dir, també vull ser molt clar amb això, no es va fer per fotre els catalans. Tot i que ens ha fotut, cert, però l'origen no era per fotre els catalans. Quan l'any 2012 el Zapatero decideix canviar o impulsar el canvi de la llei del vot exterior, era per combatre una pràctica corrupta d'alguns partits polítics que feien votar a morts o a ciutadans inexistents que suposadament vivien a Argentina o als Estats Units o altres indrets d'Europa, i per tant era un mercadeig il·legítim i il·legal de vots, corrupció electoral, caciquisme pur i dur. Aquest era un problema que afectava a Galícia, que també va afectar a les Balears, que afectava a altres zones de l'Estat. Davant d'això només es va trobar una solució, que era, per evitar això, que la gent que viu a fora s'inscrigui prèviament en un cens, sabrem que realment existeixen i a partir d'aquí tindran el dret a vot. Per tant, ningú es podrà inventar noms de gent que no existeix o que ja ha mort fa anys. D'acord? La conseqüència d'allò és que l'únic control que es disposa en aquests moments dels catalans que viuen a fora el té el govern de l'Estat. I per tant aquí la Generalitat té un problema objectiu. Va obrir vies per fer un cens, un registre paral·lel, però els resultats han estat limitats. De fet, en aquests moments hi ha menys de 5.000 persones inscrites. Per tant, crec que hem de reconèixer que és difícil. Quin és el problema? La gent que viu a fora i que està inscrita en aquest registre que controla l'estat espanyol no està inscrita
en el cens en cap padró del nostre país. Per tant, cap d'aquestes persones que estan inscrites en el registre que controla Madrid, si agafa un avió i ve a votar l'1 d'octubre, podrà anar al seu municipi i trobar-se inscrit en el padró de Catalunya. Perquè automàticament una exigència per estar inscrit en aquest registre que controla el Ministeri d'Exteriores és que no estiguis, que siguis donat de baixa, lògicament, del teu padró i per tant del cens electoral del país. Per tant, aquí tenim un problema greu. La gent que està en el registre espanyol no pot agafar un avió i venir a votar perquè aquí no estarà en el cens català. Perquè no existeix, perquè si no podria votar 2 vegades. No sé si m'enteneu el raonament. Quina solució hi ha? Que s'inscriguin en un registre català, que és el registre que la Guàrdia Civil ara està investigant i que, i jo ho dic obertament, el govern de Catalunya, quan toqui, utilitzi aquest registre per donar veu i vot als catalans a fora. I aquest és el registre que ara té 5.000 persones. Per tant, hem de treballar, missatge, tothom qui tingui familiars, coneguts, parents, vivint a un país exterior, que estiguin inscrits en el registre d'espanyols residents a l'exterior, els heu de dir que s'inscriguin immediatament en el registre de la Generalitat. És l'única possibilitat que tindran per votar. I els catalans que viuen a fora i que no estan inscrits en el registre del Ministeri d'Afers Exteriors, per votar hauran d'agafar un avió o un tren o un cotxe o un vaixell i venir a Catalunya l'1 d'octubre perquè es trobaran inscrits en el seu ajuntament en el cens electoral. A partir d'aquí la Generalitat crec que el que ha de fer és més intensitat a la campanya. Sabem que aquí l'Estat apretarà molt, ja ho ha començat a fer, però és el que hem de treballar. També dic, i aquí jo crec que ho hem de situar, es parla de que els catalans inscrits en aquest cens espanyol residents a l'estranger estan al voltant dels 200 i escaig mil, d'acord? Però hem de saber que en cap elecció, des de l'any 77 fins ara, han votat més d'un 10, 15, màxim 20% dels catalans que viuen a fora. Per tant, les expectatives que hem de tenir de la gent que viu a fora i que vol votar no són 200.000. Poden ser de 20, de 25.000. Ho dic també perquè situem els paràmetres amb unes coordenades que no ens permetin fer afirmacions de dir de 200.000 catalans només han votat al final 10.000, això és un desastre. 10.000 és un desastre petit, però no és sobre 200.000, sinó sobre 25.000 o sobre 30.000 que els hem de comparar. De fet, és una característica de qualsevol persona immigrada, de qualsevol país que està en un altre país, quan hi ha eleccions en el país propi d'origen, vota una petita part dels immigrants, una petita part. Només aquells que tenen una cultura de vot obligatori, en el nostre cas ho podem observar en alguns catalans d'origen sud-americà, que en el seu país el vot era obligatori, van a votar massivament. Perquè quan el vot és obligatori i no vas a votar, l'administració et castiga, pot penalitzar, hi ha multes o perds ajudes. Com que en el nostre cas, com a la majoria d'Europa, el vot no és obligatori, la gent que fa anys que viu fora de Catalunya, o els italians que viuen fora d'Itàlia, o els francesos que viuen fora de França, quan hi ha eleccions al seu país, només amb un percentatge molt petit van a votar. Per tant, jo crec que no tenim una solució molt única, però el missatge sí que és molt clar, que tothom s'inscrigui en el registre. Que és farragós? D'acord. Que la Generalitat ho ha fet molt exigent, excessivament, en la meva opinió, també ho dic. S'ha prioritzat el rigor a la facilitat. I el rigor ha tingut un cost de que molta gent ha decidit que havia de presentar tants papers que no s'inscrivia. I ara en tenim 5.000. Bé, ara que la gent veu que això del referèndum va de debò, potser aconseguim entre tots que els que encara no s'han inscrit perquè els hi feia mandra es puguin inscriure. I a partir d'aquí
crec que el dimarts proper, el 4 de juliol, la Generalitat podrà explicar com aquests catalans que viuen a fora podran accedir al vot si prèviament, lògicament, s'han inscrit en algun registre que permeti que la Generalitat els conegui. Sí. Volia preguntar, en els pròxims mesos serà dura la cosa. En quin moment tu aconselles que tenim de sortir al carrer? O sigui, en quins moments per fer pressió a l'Estat has de sortir al carrer? Mira, és una resposta que si la tingués dormiríem tots més tranquils. No, honestament, no la sé. No la sé. Perquè crec que l'Estat ens anirà provant i desgastant. En un país, en una situació normal, ahir, quan vam conèixer pels mitjans, ho vam saber ja fa 2 dies, però ahir ho vam conèixer pels mitjans, que la Guàrdia Civil cridava a declarar a treballadors públics perquè havien fet la seva feina, només això ja és motiu suficient per sortir al carrer. On s'ha vist que una policia atemoreix a uns treballadors públics per fer una feina legal, que és la feina que tenen com a treballadors, en aquest cas a la Generalitat de Catalunya. Això és l'estat del terror. Per tant, només en aquest escenari ja seria suficient sortir. Però també és veritat que com que intuïm que això és només la poteta del que l'Estat és capaç de fer, hem de tenir la prudència necessària de saber quan hem de sortir. Pot ser que tinguem consellers inhabilitats del govern de Catalunya. Pot ser aquest un moment. Indubtablement, quan toquin el govern en ple, hi haurem de sortir. O quan afectin directament el Parlament o alguna de les figures del Parlament, com la presidenta o els membres de la mesa del Parlament. L'Estat sap que l'Estat vol, ho dic amb aquestes paraules, l'Estat vol evitar la imatge del dia 1 d'octubre perseguint urnes. Perquè això és un cost molt excessiu per ell en l'àmbit internacional. Però l'Estat sap, i nosaltres hem de saber, que com que l'Estat no vol urnes, si no les vol perseguir l'1 d'octubre, les ha de matar abans de l'1 d'octubre. I per tant ha d'impedir que arribem a l'1 d'octubre per poder votar. Com ho pot impedir? Doncs honestament, jo crec que ho pot impedir en aquests moments de la pel·lícula només directament dinamitant les institucions d'autogovern del nostre país. Quan tu tens una classe política, quan tu tens uns dirigents polítics decidits a no aturar-se en el seu compromís per convocar els ciutadans al referèndum i donar l'oportunitat de que anem a les urnes, l'Estat només pot aconseguir que això no succeeixi intervenint directament contra aquest Parlament o contra aquest govern. I això pot passar. Sí, jo crec que això és probable que passi. Aquest és un moment determinant, on nosaltres tenim, crec, l'obligació moral d'estar al costat dels nostres dirigents i de les nostres institucions. Obligació moral amb ells, perquè ells són els que en aquests moments estan arriscant no només inhabilitacions, no només sentències de presó, sinó també afectació patrimonial amb centenars de milers d'euros. És a dir, no només volen acabar amb el lideratge polític dels qui avui ens representen, sinó que l'estat espanyol vol arruïnar i matar civilment en aquestes persones com a càstig exemplar per atemorir el conjunt de la població. I això és el que ara estan fent, per exemple, amb el president Mas i la que va ser consellera Ortega, Rigau i Homs. En aquests moments
sabem que els van jutjar políticament i els van inhabilitar i els hi van imposar una sanció econòmica. Però en aquests moments s'ha obert un altre procediment que el que els hi demana és que retornin del seu patrimoni el que l'Estat diu que va ser una malversació de fons de 5 milions d'euros. Retornar 4 persones solidàriament 5 milions d'euros és arruïnar en aquestes persones i a les seves famílies de per vida. I aquesta és la por que l'Estat avui, és l'estratègia que l'Estat avui està utilitzant. Per tant, n'hem de ser molt conscients que tenim nosaltres, ciutadans, una obligació moral amb els nostres representants d'estar al seu costat. Però ho he dit abans, crec, i si no ho dic ara, també tenim una obligació moral amb nosaltres mateixos de dignitat. Perquè això que diem el procés, ho vam començar nosaltres, la gent. I per tant nosaltres tenim una obligació amb nosaltres mateixos de no apartar-nos, de no abandonar en aquests moments. I més quan sabem que si no abandonem, l'Estat es desfarà. L'Estat no pot contra tots nosaltres. L'Estat no pot arruïnar la vida a 500 alcaldes del país. No pot. No té estructura per fer-ho. Si hi ha una alcaldessa, perdona que et personalitzi, una alcaldessa que obre espais electorals, aquesta alcaldessa està morta. Si són 800 alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores que es comprometen amb els espais que donen veu a la ciutadania l'1 d'octubre, l'Estat contra tot això no pot lluitar. No pot lluitar contra tot un govern que actua col·legiadament. No pot actuar contra centenars de milers de persones si estem a les portes del Parlament defensant, si arriba el dia, i amb això et responc, l'intent de l'Estat d'ofegar el Parlament. L'Estat vol acabar amb la presència de la presidenta Forcadell, perquè és un símbol. Però també hem de saber que l'Estat fins ara no s'ha atrevit. L'Estat ha anat tantejant a veure com podia inhabilitar a la presidenta Forcadell. I en un mes va fer tot un procediment judicial contra la presidenta Forcadell que normalment es fa en 2 anys. Ho va fer en un mes. I tots ens esperàvem que el judici contra ella arribés al mes de gener o de febrer. I sobtadament això es va aturar. Per què? Perquè vam veure el que havia passat el 6 de febrer amb el judici amb el president Mas i la Joana Ortega i la Irene Rigau. Que 40.000 persones a les 8 del matí d'un dia laborable estiguéssim a les portes del Tribunal Superior, perdoneu que us ho digui així de clar, els va atemorir. Perquè ells saben que si aquelles 40.000 persones haguessin volgut, el judici contra el president Mas no s'hagués celebrat. Perquè quan hi ha 40.000 persones al carrer, no hi ha dispositiu policial que pugui garantir la normalitat en el funcionament de la ciutat. Nosaltres no ho vàrem fer perquè creiem que no havíem de fer res més que donar suport. Però evidentment tot té un límit. I el dia que ens amenacin directament amb tancar el Parlament o que inhabilitin a la presidenta, com hem dit i li hem dit tantes vegades, nosaltres només demanem una cosa. El dia que t'inhabilitin i per tant et treguin de les teves funcions, torna a entrar en el Parlament, torna a seure i torna a donar la paraula als diputats. Aquell dia l'instrument de coacció que és la justícia espanyola es desfarà com un flam. S'haurà acabat. I la legitimitat democràtica la tindrem perfectament representada. I aquell dia, però, nosaltres haurem d'estar a les portes del Parlament. I si ens hi hem de quedar a dormir una setmana o 2 o 3 perquè el Parlament faci la feina que ha de fer, perdoneu, però ens tocarà a nosaltres aquesta responsabilitat. I potser haurem de fer torns, ja ho veurem, i potser a la gent de Tàrrega us tocarà la tercera setmana
de dilluns a dimecres, no ho sé, ja ens ho organitzarem. Escolta'm, si ho hem fet tot, una gent que ens hem posat un darrere l'altre, amb una filera que mai havíem fet al pati de l'escola quan érem petits. Ens hem fotut 2 milions de persones a la Gran Via i a la Diagonal, dibuixant la senyera, amb un ordre quasi perfecte, quan érem incapaços de fer-ho, repeteixo, en el pati d'escola, quan érem 40 nanos. Ho hem fet. Què no podem fer com a organització? Tenim molta força, tenim tota la força. Ara, insisteixo, una vegada més ja per 8ª, 9ª o 10ª vegada, l'hem de voler exercitar. Tenim molt poder, tenim el poder. I a més, ho fem bé, ho fem civilitzadament i ho farem civilitzadament. No volem ni un bri de violència. Respectarem a tothom. Però si hem d'estar a les portes del Parlament, hi serem. Però que ho tingui tothom molt clar. I serem també per respectar que la gent que està en contra del referèndum pugui entrar al Parlament a votar en contra de la llei del referèndum. A mi no m'agrada la gent del Partit Popular, ni dels Ciutadans, ni dels socialistes que s'oposen a que la gent d'aquest país puguem votar. Però tenen tot el dret a oposar-s'hi. Si hem d'estar a les portes del Parlament per defensar el Parlament, també us ho dic, hem de garantir que tots aquests diputats puguin entrar sense cap mena de coacció a exercitar la seva legitimitat democràtica. Aquesta és la diferència entre ells i nosaltres. Nosaltres volem la independència i ens hi deixarem la pell per guanyar-la, però democràticament. I la volem per tots, per la gent del sí i per la gent del no. Són ells els qui, amb el seu no, ens volen ofegar a nosaltres la paraula i la possibilitat de construir el país. I crec que aquesta és l'actitud que hem de tenir. Quan arribarà això? L'Estat ho decidirà. No serà l'Assemblea qui decidirà quan surti al carrer, serà l'Estat. I si sortim al carrer, serà, tret de l'11 de setembre i de l'1 d'octubre a votar, si sortim al carrer a mobilitzar-nos per defensar les institucions de manera ferma, serà com a reacció a una agressió intolerable de l'Estat. Si arriba, nosaltres hi serem. Tant de bo no arribi. Però si arriba, que ningú dubti que hi serem. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta més, però en tot cas serà l'última, d'acord? Vinga, gràcies. Bé, el dia 4 de juliol el govern ens explicarà com farem el referèndum i tot. Aleshores, a partir d'aquest moment, l'estat espanyol començarà a fer moviments per impedir-lo, està claríssim. Però el govern té un pla B, ens l'assegura que seguirem, o sigui, a partir de la legalitat catalana o que sigui, o anirem per la desobediència, tal com diu la CUP. Mira, això dels plans A i plans B és molt difícil d'explicar. Primer, parlem amb confiança. Si jo tinc un pla B i l'explico, ja no és un pla B. Estem d'acord? Per tant, no sé si té un pla B. Jo el que li exigeixo al govern és que tingui un pla A i que me l'expliqui. I que sigui valent. I que digui com ho farem. Perquè crec que en aquests moments ningú pot pretendre pensar que nosaltres, els catalans, som tan astuts que enganyarem a l'Estat. No, no es tracta d'enganyar l'Estat. L'Estat és molt poderós. L'Estat pot tenir informació a cada departament de la Generalitat. L'Estat, a través dels serveis d'espionatge, pot estar infiltrada seguríssim a l'Assemblea. Jo n'estic convençut. Perquè jo a l'adversari el respecto i crec que és intel·ligent. Per tant, la nostra no és una batalla de veure com enganyo l'Estat. Si ens pensem que l'Estat el guanyarem enganyant-lo, hem begut oli. A l'Estat el guanyarem com es guanyen les grans batalles legítimament i moralment plantejades. A pit descobert. Volem votar. I per votar, necessitem urnes. Comprarem urnes. I si les tenim, que les ensenyin. I si tenim un cens, l'ensenyarem. I com que volem votar com sempre, demanarem als ajuntaments que cedeixin els espais electorals. I si hi ha algun alcalde que diu jo no deixaré els seus espais, que siguin els ciutadans
que li preguntin a l'alcalde com és que un alcalde no accepta que els ciutadans s'expressin democràticament. Aquesta és la nostra força, la claredat i la transparència. Aquest combat que tenim com a país és bàsicament el combat dels grans moments de la no violència. Ja sé que això ara pot sonar una mica estrany, el que diré ara, però la nostra força guanyadora és el capteniment, la cultura, la convicció de la no violència. Sabem que tenim dret a votar. Estem decidits a votar. No hi ha cap coacció que l'Estat pugui fer contra nosaltres que sigui prou gran com perquè ens faci desistir de la nostra determinació. I sabem que si ho fem tots junts no hi ha prou estat per frenar-nos. I per fer-ho, amb llum i taquígraf, no ens amagarem, no ens tenim per què amagar. Si portem des de l'any 2009 ara anys començant que volem votar, no hem enganyat a ningú, a ningú. Per tant, no tinguem por. Una altra cosa és, quan l'Estat ens segresti les urnes, suposant que ho faci, si la Generalitat les té, les compra, les segresta a l'Estat, jo el que demano no és un pla B, és dir, busquem una nova solució. I la Generalitat haurà de trobar solucions als problemes que puguem tenir d'aquí fins a l'1 d'octubre. Per això és el govern. Si això li diem pla B, d'acord, és el pla B. Però si el pla B és la carpeta oculta de com ho farem, com votarem, jo crec que aquí ens equivocaríem. Claretat, que ningú dubti del que volem fer, que ningú dubti de com ho farem, i ja que es tracta de votar, hem de dir que ho farem com sempre s'ha votat. Com sempre, ni més ni menys. Amb algunes dificultats perquè aquí l'Estat no vol que votem, d'acord? Però les intentarem superar. I aquest és el convenciment de debò. I això, si en algun moment determinat, és a dir, no es pot contraposar, i és l'únic element que no comparteixo del que crec que has preguntat, això no ho podem contraposar a la desobediència. El govern de Catalunya en aquests moments està desobeint. Està desobeint. Quan compra urnes, desobeeix. Aquí, a un poder judicial que actua injustament, però que el persegueix. Però qui avui està desobeint és el govern de Catalunya, que està decidit a tirar endavant una convocatòria amb un referèndum que el Tribunal Constitucional li ha dit no la pots fer. Injustament, i com que és injust, per això els desobeirà. Tenir un pla A és saber a on vols anar. És una acció perfectament decidida que es anirà implementant i comportarà desobediència. Sí, per què? Perquè l'Estat ha decidit que no ens deixarà fer res. I legítimament ho ha decidit, però ens posarà tots els fiscals, els jutges, la Guàrdia Civil a perseguir-nos, sobretot el govern. I a l'Assemblea ja veurem, també li arribarà algun dia. No pensem que quedem lliures a la seva observació. Però si nosaltres som clars, transparents, i el més important és que cada dia quan anem a dormir ens puguem explicar nosaltres mateixos que hem estat coherents i que sabem on anem i com hi anem. Si ho sabem explicar a les nostres àvies i als nostres veïns, hi arribarem. I per això el que necessitem és claretat, claretat, claretat. Per això és molt important l'acte del dia 4. Donar les garanties, que és una manera de dir, escolti'm, som transparents, no amaguem res. Que ens acusen de que comprem urnes? Oh, clar que comprem urnes. Com hem de votar si no és amb urnes? La Generalitat no té urnes, per tant hem de comprar urnes. Ara, que ens impedeixen urnes, és igual, ja trobarem altres mecanismes amb urnes. I urnes n'hi hauran. Escolti'm, algú creu realment que el 2017 la tradició, el govern de Catalunya no podrà garantir que hi hagin 7.000 urnes en el país? Algú de debò s'ho creu, això? Perquè si algú s'ho creu és que no coneix la capacitat ni d'aquest país ni la facilitat que
representa posar 8.000 urnes al servei dels ciutadans, 8.000 o 6.000 o les que siguin. Dic 8.000 perquè és la que els diaris han anat dient. Per tant, confiança, màxima claretat i exigir no tant un pla B, sinó com hi anirem i com ho farem. I de debò, a l'estat espanyol no hi ha res que els hi faci més mal que parlem clar. Que no volem cap mal a Espanya, que no volem fer res dolent, que volem votar. I això, que és tan innocent, és el factor revolucionari avui a Europa. Sorprèn que una urna sigui el factor revolucionari avui a Europa. Però doncs ho és. Per què? Perquè hi ha un poder, que és l'estat espanyol, que no vol que votem. Quan hi ha un poble que vol fer una cosa i un estat, un poder, que ho prohibeix, allò és el factor revolucionari. I el nostre és la urna. I sincerament, voler la llibertat del teu país és un gran orgull i honor. Però voler la llibertat a través de la urna crec que és el que ens dignifica com a societat i com a país. Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies a tots. I ara, per cloure l'acte, si us sembla, tancarem amb els segadors. Let's